confon els jocs i els esports tradicionals que es continuen practicant amb més o menys arrelament popular a diferents pobles de la Comunitat Valenciana. Alguns, en el pas del temps i en aquest ritme vertiginós que imposa la societat actual, han acabat desapareixent o estan en perill de desaparèixer. Este és justament el cas del llançament de barra, joc tradicional que només es practica avui en dia en un poble de la nostra comunitat, Calles, una localitat de 435 habitants situada en plena zona muntanyenca valenciana, a solament 14 quilòmetres de Xelva. El joc en qüestió consisteix en el llançament d'una barra de ferro de 7 quilos de pes, des dels anomenats pozos, que són uns clots fets en terra per l'home bueno o àrbitre, encarregat també de jutjar si cada un dels llançaments és vàlid o no. La barra no ha de pegar voltes sobre si mateixa i ha de caure en igual posició en què ha sigut impulsada. Si és així, la tirada es considera vàlida i s'anomena tiro. Al contrari, si la barra pega voltes, eixe llançament serà nul i rep el nom de barra. La marca que deixa la barra en colpejar la terra servirà perquè l'àrbitre mesure la longitud del llançament en una corda. Els metres de corda decidirà el guanyador. Tots els anys, només per Sant Antoni, es juga el llançament de barra a Calles. Hi ha dos modalitats on poder inscriure's, la dels mozos, fadrins i la de casats. No és qüestió ni d'edat ni de fortalesa física, ja que un home serà considerat fadrí sempre que no estiga casat, tinga l'edat que tinga. Enguany en prengueren part 14 fadrins i va aconseguir el vencedor d'esta modalitat tirar la barra a una distància de 9 metres 60 centímetres. El guanyador dels casats la llançà més lluny, a 11 metres 60 centímetres. Este llançament es feia perquè al principi hi havia profies entre els moliners i aleshores pareix ser que el primer que es puga saber feu el seu llançament en una barra que era els eixos d'un molí que era mogut per l'aigua i com així passa el riu de Calles, aleshores pot ser que aquest molí antigament existira i que d'ahir vinguera la tradició d'este poble. Ja són un bon grapat els veïns d'altres localitats, els que ja enrere any es traslladen fins a Calles per viure tradicions pràcticament oblidades i per compartir l'alegria i les ganes de passar-s'ho bé de la gent d'este poble. Castells humans, fogueres, cançons i alguna copa d'aiguardent faran que aguantem sense massa esforç fins que claregi el dia.